I benvingudes i benvinguts a l'espai de connectats de videotelefonades i concretament a aquest espai que tenim una cita amb la cultura tradicional, amb els remeis tradicionals, amb la saviesa popular, de la mà, com ja saben, de Ferran Albors des de Cocentaina. Ferran, com va la cosa? Bé, de moment va tot bé. Anem així cuidant-se una miqueta de la pandèmia, però bueno, bé, tinc ganes d'eixir ja a la serra per voler pegar una volteta. Això està bé, això està bé. A la serra n'hi ha que continuar així i, bueno, evidentment, en totes les mesures estem en una situació complicada i cuidant-la, perquè la serra, com estem descobrint en aquestes videotelefonades mitjançant a Ferran, doncs té, la veritat, que tot un món darrere de les seues herbes, de tots els remeis que ens ofereix, no? I de tota la història que porta al darrere per saber, doncs, què hi ha darrere de cada planta i quins són els seus remeis. De fet, avui crec, Ferran, que anem a parlar d'una planta molt, molt especial. Bueno, sí, és una planta molt especial perquè anem a dir que és el rei dels timons, Per això li diuen el timó real, no? És una planta espectacular, és una planta molt bonica per la seva fisionomia i per la seva floració, perquè té una floració espectacular quan florix allà als mesos de maig i juny. I, bueno, i els nostres majors sempre m'han dit, jo quan era jove, que vaig començar a anar en aquestes persones majors que m'han ensenyat totes aquestes coses, em diuen, Nando, ja veuràs com t'hem ensenyat plantes com la sàlvia, la camamirla, la santònica, l'hiperi, que en les seues flors molt boniques, però en vore el timó real, veuràs com el descobreixes el barret i dius que això és el rei dels timons, en efecte. És una planta molt espectacular en això. Aquesta planta floreix a finals del mes de maig i durant el mes de juny, i ve a recol·lectar-se durant el mes de juny, normalment. Estem parlant de que és una planta que s'utilitza principalment per a l'elaboració del famós herberet, però bueno, és una planta que hi ha que anar amb molta cura, hi ha que cuidar-la, hi ha que recol·lectar lo precís, perquè és una de les plantes amb més perill d'extinció que tenim en aquests moments en les nostres serres, no? És una planta que es cria en determinats racons, però que n'hi ha molt poqueta i hi ha que cuidar-la. Per això hi ha que tindre molta cura en aquestes plantes que estan en perill d'extinció. Molta gent, segons els abuelos, em diuen que molta gent creu que aquesta planta és verí, veneno. Vamos, jo me'n recordo que Paco Campaneta deia, Nando, si això fora verí, s'haurien mort tots els que han vingut el vero, no? En efecte, les persones majors sabien que no era veneno, ni era verí. O sea, esta planta té un poquet de toxicitat, però ara ho explico. Per què té esta toxicitat? Bueno, la composició que té esta planta quan els seus principis actius té l'acrimònia, que diem, l'acrimònia és que has d'anar molt en cuidado, perquè al tocar-la en les mans o en les parts del cos on tenim suor, pot fer una reacció que el pot fer una urticària o uns picors, que això a voltes dura alguns mesos, no? Per tant, jo me recordo que en les persones majors era tot una cerimònia arribar al lloc on teníem que recortar les 4 o 5 rametes, perquè pensem que una rama de timó real tens pa 5 litrets del beret, o sigui, no hi ha que recortar un cabàs, com si No fos cal anar abusar. al mercat a vendre, i la cerimònia estava clara, quan arribava i dic, Tomàs Blanquer dia, alto, hi ha que posar-se els guants,
les mànigues llargues. Jo me recordo de jove que portava el guant de lona i la meva sogra m'havia fet unes mànigues de camisa vella en unes gometes, igual que era administratiu de l'època. I va molt bé, perquè no toques el timó real i hi ha que clavar-ho en borses de tela que siguin fortes, perquè a voltes ha passat i tot la tela, no? I t'ha fet eixa urticària, no? Per tant, hi ha que anar amb molta cura a l'hora de fer-ho i tindre eixes consideracions, no? Mare, veus, com sempre, com jo dic, sempre aprenent, perquè bé, jo no havia pujat a la serra a veure el timó real, a veure'l sí, vull dir, però no, mai he tingut la intenció, no, no hi he fet herbero mai, per això esteu les persones sabudes, com Ferran, per a fer el herbero. I bueno, no sabia, sabia que era tòxic d'esta manera, no?, que provocava una al·lèrgia a la pell, però no sabia el procediment que es feia en aquest moment. Bueno, i quins usos, sabem l'herbero principalment, té algun altre ús la planta? Bueno, principalment també aquesta planta és estomacal i carminativa, o sigui que ajuda molt a fer aquesta digestió i a expulsar també els gasos de l'estómac. En aquest sentit, tens que anar també en cura, perquè aquesta toxicitat, doncs, bueno, a veure, jo de quan en quan em faig alguna tasseta després de dinar, en timonet, un poquet de rapé de gat verd i tres fulletes de timó real. Estem parlant de tres fulletes, si el mirem, si el mirem així, el timó real, Què vas ensenyar? Mare, ahir el tenim. Este el tinc jo sec, però bueno, tinc una rameta o dos per si fem alguna fulleta, i en aquest sentit, aquesta tasseta és molt estomacal i molt caminativa, no? Lo del verí, al contrari, una historieta que és de Montío Juanito, del Dèneu, diguem el podo del Dèneu, igual que ma mare, i que, anem a veure, tenia una mica era pastor, i el pastor deia, això no és verí, és tòxic. Jo m'he ficat moltes voltes en la serra, el tindre eixa baralla davant de mi entre la serp o el sarbatxo i l'alacrà, veus que quan la serp està picada per l'alacrà o el sarbatxo, se'n van i es revolquen per el panical. I diu, altra volta a la lucha. Eixa història me recordo jo de xicotet que me la contava un tio i aquestes coses, pues, són històries d'abans que de veres. Els pastors, quan veien això, pues, bueno, es picaven el veneno i en el panical anaven curant-se. Què vol dir això? Jo des d'entonces, quan fem l'herberet, a part del timó real i les altres herbes, li posem uns tronquets d'arrel de panical. Vol dir que aquestes arrels de panical li llevaran aquesta toxicitat que puga tindre eixa rameta de timó real dins del licor. No? Són històries que són veritat perquè t'han contat de persones majors, no? Sí, bueno, i a primera mà, a més, a tu mateix, o sigui que no n'hi ha, pel mig no n'hi ha cap intermediari. Un altre dia... Digues. No, per això dic jo que molta gent a vegades no, jo no li poso el timó real a l'esbero, però bueno, no hi ha problema. Si no, saber emboriar la mitat com he dit abans i que si posem una rameta de timó real a l'esbero, posem-li també uns tronquets d'arrel de panical. I així ens curem en salut, que diuen. Segur. Doncs, Ferran, moltíssimes gràcies com sempre, per els teus remeis, per les teues històries, per la teua reivindicació també de la cultura popular, perquè bueno, tota la saviesa sobre medicinal també es forma part d'esta cultura nostra i la cultura popular que has heretat i que comparteixes amb nosaltres. Sempre és un plaer. Bueno, eixa és la idea. Jo me recordo d'una última excursió que van fer les dues persones majors amb mi al arribar ahir a la Font de Raspall, a Cocentaina, em van dir, vosaltres ja hem fet l'última excursió, ara tens que fer tu les teues, aniràs soles
i per lo menos transmetre tot el que t'hem ensenyat a la resta de la gent. I en això estic compromès en les persones majors per anar transmetent tot el que m'han ensenyat. Doncs així ho fas, la veritat. L'altra connexió que vam fer, vam poder veure aquest llibre. Sé que continuen, bueno, ho tens tot escrit, a més també, que pront esperem veure una altra publicació, almenys jo ho espere, i que, bueno, estigues ben tranquil, que aquesta missió l'estàs complint de sobres. Així que gràcies de veres per atendre'ns sempre. Moltes gràcies a vosaltres també.